o mires al mar, no? D'alguna manera veus allí com una de les grans, diguem-li, reptes per a la humanitat, no? Dic que allò és un món per descobrir, és l'última frontera que ens queda per conèixer bé aquest planeta, i les ganes, la possibilitat de fer-te preguntes i de trobar coses noves i descobrir llocs nous és una de les grans passions per mi que ens permet conèixer i estudiar el mar. Jo sóc especialista en cnidaris, això vol dir que va ser una casualitat, i això vol dir que m'he dedicat a estudiar la vida d'aquests organismes, que són, diguem-li, molt variats, van des de les meduses, els coralls, els hidraris, diguem-li, això m'ha portat a ser especialista en ecologia marina. Bueno, el meu dia a dia com a investigador té dos components, el que no m'agrada i el que m'agrada. El que no m'agrada, doncs, és l'excessiva burocràcia que tenim que fer per aconseguir un mínim de recursos per a la recerca. Això és molt dur i realment no és realment crea gran plaer. I l'altra part és la part de la investigació. Jo passo molt temps mirant mostres, determinant organismes, fent experiments als llocs dels tancs experimentals. Abans era un gran bussejador, ara treballo més en robòtica i en submarins. O sigui que el meu dia a dia és sempre buscar respostes a les coses que trobo i que venen del mar. Bé, jo crec que el punt de partida és trencar aquest mite de que la ciència no és cultura, que és diferent de la cultura. La ciència tindria que formar part realment de la cultura, i això fa que el coneixement sigui bàsic per tenir una formació, tenir capacitat crítica, tenir capacitat les persones i la humanitat de poder respondre als reptes que es marca el medi ambient. La cultura científica és bàsicament portar el coneixement que genera la ciència a la societat d'una manera atractiva, amena, distreta i també compromesa. Fa falta que la societat tingui una bona base de cultura científica per poder ser més conscient dels reptes que venen, com és el canvi climàtic, com és la pèrdua de recursos naturals, i aquesta cultura s'hauria d'entendre com, bàsicament, un hobby, una distracció. La ciència, com deia molt bé el doctor Margalef, no fa falta que es vesteixi de faràndula per ser divertida. Bueno, jo crec que, i tinc que dir-ho amb orgull, i sense por d'equivocar-me, l'Institut de Ciències del Mar ha estat un dels centres, si no el centre pioner, en difondre els coneixements de la recerca a la societat. Ha desenvolupat projectes tant per a escoles, de tots els nivells, ha participat en projectes de formació de màsters d'universitats, però també ha tingut una gran implicació en crear continguts originals, atractius, amb metodologies bastant molt innovadores, perquè el mar sigui més present tant a l'educació primària com secundària com a la societat. No hi ha facilitats perquè realment la societat tingui accés a aquesta cultura científica. Per sort, l'època d'internet està canviant això, però jo crec que és un repte també per a la societat accedir a aquests continguts. L'accés a les webs, als mitjans que generem els propis instituts és una mida de fer-ho, però també cal dues coses bàsiques. Que el científic s'ho cregui, cosa que a vegades tinc dubtes, que cregui que pot fer un gran esforç en aquest sentit, i que la societat pensi que el que se li està transmetent realment, a part de ser interessant, és atractiu, és divertit, és amè.